Bon dia, moltes gràcies, Ismael, secretari general, per les teves paraules. Com tu ja has dit, el 80 aniversari de València, capital de la República, va ser el punt de partida d'aquest apassionant projecte. Des de principis de novembre del 36, la nit del 6 al 7 de novembre, i fins a final d'octubre, del 36, fins a final d'octubre del 37, el govern republicà es trasllada a la ciutat de València fugint del setge de les tropes franquistes a Madrid. Aquell any, València es converteix en el centre de l'activitat política, econòmica, social i cultural de la República. I aquesta capitalitat, assumida després d'una polèmica decisió del govern de Largo Caballero, va marcar intensament la vida dels seus habitants. La Unió General de Treballadors del País Valencià ha volgut sumar-se a aquesta commemoració a través d'una exposició que posa en valor el paper protagonista que va exercir la UGT en la configuració jurídica i política de la Segona República i, posteriorment, des de la rereguarda valenciana en la lleial i fidel defensa del règim constitucional al llarg dels últims anys de Guerra Civil. Però per a la construcció del relat, per al disseny d'un discurs expositiu que doni sentit a tota la mostra, no era possible concebre els fets esdevinguts a València de forma separada. La història no es pot aïllar. És per això que aquesta exposició pretén recórrer la història de la UGT des dels seus inicis, a l'agost de 1888, fins a la repressió viscuda després de la derrota i la futura reorganització articulada des de l'exili, però sempre amb la mirada posada en esta terra i en les valencianes i els valencians que van ser els autèntics protagonistes d'aquella il·lusionant i alhora convulsa i tràgica etapa. I en aquell sentit volem realitzar algunes consideracions respecte de l'exposició. En primer lloc, pensàvem que era important establir un ampli context per explicar una breu història de la UGT, o més àmpliament del moviment socialista durant la Segona República al País Valencià. Sens dubte, l'aparició del moviment socialista en els seus dos vessants, el polític i el sindical, està vinculada a la lluita contra la terrible desigualtat experimentada durant la consolidació del món capitalista en el segle XIX. En aquest moment fundacional va començar la permanent lluita contra les cadenes que oprimien als treballadors i a les treballadores. Una lluita que tindrà moltes batalles, amb alguns moments de llum, com les reformes socials de Largo Caballero o la participació en l'educació com a via de transformació social, i alguns d'ombra, com el fracàs de la vaga revolucionària de 1934, fins a arribar al tràgic moment de la Guerra Civil, on la lluita aconsegueix proporcions èpiques en les quals està en joc la supervivència del moviment socialista. En segon lloc, hem evitat dividir artificialment l'acció política i l'acció sindical. No ens cansarem mai de repetir la metàfora. Durant aquesta etapa, PSOE, UGT i PSOE van ser dues mans pertanyents a un mateix cos. D'altra banda, hem dividit l'exposició en 4 parts. Treballadors i treballadores del món, que es corresponga amb els orígens i la fundació de la UGT i la necessitat d'agrupar-se per a lluitar contra la desigualtat i contra l'opressió. Un temps d'esperança que coincideix amb la proclamació de la Segona República i el seu esperit modernitzador, que va significar per a la UGT un nou marc polític on complir els seus objectius socials i laborals reformistes, coincidint amb un període d'expansió molt important per al sindicat d'Espanya i al País Valencià. Així tot, la conformació d'un govern conservador després de les eleccions de 1933 va marcar un canvi de rumb i moltes d'aquestes reformes van ser bloquejades. La lluita contra les cadenes, la tercera de les parts, suposa la resistència des de la rereguarda valenciana, la participació directa de la UGT en l'esforç bèl·lic, el suport a la República i la defensa dels seus valors, per a finalitzar amb el triomf definitiu del colp d'estat i l'extermini de l'enemic que va perpetrar el règim franquista. I molt possiblement les organitzacions socialistes van ser les que més van patir la repressió. I finalment, un futur contingut en el passat. Planteja un halo d'esperança en el qual tant la UGT com el PSOE van ser, malgrat les dificultats, capaces de reorganitzar-se des de l'exili i de preparar-se per assumir el determinant protagonisme que la història les tenia reservat per a la construcció del futur. Esperem que us agrade l'exposició i que gaudiu d'ella. L'hem feta amb molta il·lusió, amb molt de carinyo i amb tot l'orgull que suposa pertànyer a una organització que l'any que ve, el 2018, complirà 130 anys d'història. I per acabar, volem agrair a totes les fundacions i institucions, a l'Ajuntament de València, a la Generalitat i a la Universitat,
al Consorci de Museus i a l'Arxiu del Reine, a Rafael Solà i a Paquita Sánchez, entre altres, la seva col·laboració, però també a totes les persones que han treballat de forma desinteressada i altruista, només per compromís, llevant-li temps a la seva vida personal, per a que aquest projecte isquera endavant. A tots vosaltres, amics i amigues, companys i companyes, en nom de la UGT del País Valencià i en nom propi de tot cor, moltíssimes gràcies.